20 segonets. Sí. Has mostrat lo de darrere? O llegit? Ah, pot llegir? Swap. Són els llacs. Com és? És petit i quines espècies hi viuen? Hi viuen zebres, jàfars, puede ser una caixa de blaus, posar dibuixos, cartells, Tenim una que es muy elástica, peligrosa, y ya está. Si tens qualque pregunta, qualque recomanació, val? Aquí pone sabana africana. Y aquí la maceta y lo que tenemos que escribir. Y tope aquí para ¿Y con qué lo has hecho? Con palillos. Cosa Pacos, Ikea, ecosistema, lago. Swap. Pero luego sí, y mire por internet. No. Y esta es mi maqueta, la sabana africana. Tens qualque recomanació, Ikram? Perquè li pugui quedar encara més bé de lo que està? Anem. Swap.